El vent i el fred van ser els protagonistes diumenge de la 10a Fira de Comerç. Tot i això, el president de l'entitat dels comerciants, Miguel Ángel Martínez, va manifestar la seva satisfacció pel desenvolupament del certamen i va agrair la participació ciutadana. Totes les activitats es van poder desenvolupar segons el programa, tot i que alguns dels inflables es van muntar passada l'hora prevista degut al fort vent del matí. La desfilada de moda va esdevenir de nou l'atractiu més destacat de la fira i va comptar amb molt de públic. Els comerços, uns 41 en total, van presentar els seus establiments als ciutadans mitjançant carpes instal·lades al passeig de la Florida. Estants de roba, sabates, cotxes, menjar, disseny, vins, entre d'altres, demostren que no cal sortir de Santa Perpètua per comprar qualsevol cosa. La novetat més destacada d'enguany era la participació per primera vegada en la fira del Mercat Municipal, que va distribuir vals de compra per un import total de 600 euros. Ràdio Santa Perpètua també va participar per primera vegada en la celebració de la fira i, a més de fer un programa especial en directe des del passeig, va portar l'actuació de Yemel Stone. La botifarrada del Centre Cultural Andaluz, un grup de hip-hop, de ball en línia, una xocolatada o una demostració de pilates, entre d'altres, van completar la jornada.